Aneu preparant l'agenda perquè des del Plaça Major us volem fer una proposta per aquest cap de setmana i és que a l'Aldea fan la Fira de l'Arròs i del Comerç. Per això tenim aquí a la regidora Estela. Bones, com estàs? Hola, bones, molt bé, gràcies per invitar-me. De res, encantats d'enterar-nos de què passa a les nostres terres. Explica'ns una mica de què va estar a Fira. Esta és la 11a edició que tenim de la Fira de l'Arròs i del Comerç al poble. Consta del pavelló on estan tots els exposats, els estants, els comerços del poble, i fora tenim atraccions i tenim parades diferents, com ara són de cosetes de bijuteria o de més que res d'artesania. Obriu este proper divendres en l'acte inaugural. El divendres sí, inaugurarà la presidenta de l'Associació de Comerç, Mercè Tafalla, que enguany, com a nova presidenta que és de l'associació i com en este camí que estem apoyant tant al comerç, hem decidit que seria una molt bona inauguració. Quins altres actes podríem destacar? Perquè ne feu molts, però suposo que n'hi haurà alguns que tenen més revolt o mouen més gent. Pues sí, la veritat és que tenim actes des de més petits fins més grans. Abarca el dissabte, per exemple, pel matí seria l'actuació del gimnàs i la festa del teatre que fa la guarderia, l'Escola Bressol. Llavors per la tarda tindríem el que és la trobada, el concert que ens ofereix la banda de música, juntament amb la coral. I també llavors el diumenge tenim sortida de BTT, que també abarca un grup de joves, i tota la gent que vulgui participar. Tindrem també una xerrada de la PAT, que és l'Associació de Prevenció d'Accidents de Trànsit. Llavors per la tarda tenim una trobada de jotes i l'exhibició de cavalls. Entre tots aquests actes que estan preparant les entitats, que moltes ens col·laboren, que estem molt agraïts, també exposen dins com a expositors, tenen uns estants per a les entitats. Està el taller de degustació d'arrossos, que tenim allí un taller, que és el cuiner ens ofereix tapetes variades pel matí i per la tarda. Sí, no només és la Fira de l'Arròs i del Comerç, sinó també de les tradicions, no? Potencieu bastant les tradicions des de l'Aldea. Sí, intentem abarcar, intentem col·laborar, o sigui, totes les entitats que volen col·laborar, llavors tenim aquest punt de referència, que és la Fira, que es poden exposar totes en activitats i en actes, el que vulguin. D'actes, algun més a destacar? Tenim una exposició de pintura també al Casal de Joves que estarà oberta tot el cap de setmana. O sigui que aquí hi ha de tot, hi ha cultura, hi ha comerç, hi ha tradició, hi ha de tot, esport. Més queda tot a propet perquè el casal està just davant del pavelló. I això, fa uns anys que es fa la fira, però en els últims anys, des que es va fer la variant, el comerç s'ha vist una miqueta, potser perjudicat. Com ajuda això al poble? La mostra o la mateixa experiència ens ha demostrat que enguany estan tots els estants plens de comerç del poble, la gent té moltes ganes de col·laborar, té moltes ganes de treballar i això en aquest poble ho està enriquint molt, al poble de l'Aldea. I l'Ajuntament està en constant apoyo, tenim el que és la regidoria de comerç, ha impulsat moltes subvencions i moltes activitats per a enfortir-lo encara més. A més, esperen aquesta reforma de l'Avinguda Catalunya que s'espera que també sigui un tret important per a la millora del comerç. Moltíssimes gràcies per vindre. Ja ho sabeu, este cap de setmana teniu tots els 3 dies des de divendres per assistir a la Fira de l'Arròs i del Comerç a l'Aldea.